Aquest és un fragment del diari de l'any 1963 que és molt expressiu en el sentit de que explica el que ell sentia al començar en el projecte de la figura que va dalt de la torre del monument. Textualment diu: un combatent de la batalla sense que s'especifiqui de quin exèrcit, ni supervivent, no, un supervivent que alça una estrella a la volta del cel per tal que mai més hi hagi una guerra civil. Que ell pujava bastant sovint aquí a la Fundació. Ens vam conèixer quan vam fer la batalla de l'Ebre. I a Tortosa, doncs, jo pujava cap dalt a la columna que hi havia al capdamunt, però no vaig poder arribar a dalt. Al mirar baix semblava que la torre queia. I llavors jo em vaig tornar cap baix, tot espantat. Llavors recordo que va dir: tu ets un cagat, doncs ja veuràs jo com vaig cap dalt. Em va fer gràcia perquè ell precisament no va arribar ni a la meitat. Jo vaig arribar una mica més amunt i ell va dir que era un cagat. Aquesta és una de les escultures, és el model d'una de les escultures que vam fer fa uns 15 anys, suposo, més o menys, perquè no me'n recordo, que va anar posada a Madrid. I després a Madrid doncs la van traslladar aquí a Tarragona. Els últims anys, quan la Mercè estava malalta, hi ha algun dia que no escrivia res. Plou. Pràcticament canvia inclús la lletra de la manera d'escriure. Es veu molt clarament. El diumenge 21 d'agost diu textualment: avui a 9:15 ha mort la Mercè a l'Hospital General, prop de Jesús a la Creu, que ell estimava amb tot el seu cor. Ara ja no pateix, prop de Jesús.
pensant que com que tenia molta més edat que la seva dona, ell moriria abans, va fer una donació de tots els seus béns a la seva dona i en el moment en què ella va morir, naturalment l'herència va anar als hereus d'ella i ell va quedar usufructuari. Tot el patrimoni era dels Saumells, perquè el Saumells era el que era creador, el que havia guanyat diners amb les escultures, amb les exposicions. Era ell el que s'havia comprat un pis i una caseta o un piseta a Mallorca. Ell, perquè ella no tenia res. Doncs el va deixar, ell ho va posar tot en nom d'ella. I ella, quan es va morir abans que ell, el va deixar amb ell usufructuari. I que quan ell se morigués passés tot, no es podia vendre res, ni fer res. Passar en mans de les monges, no sé de qui. Él, por ejemplo, aparte de lo que debió dejar a la Diputación de su obra, me parece que lo dejó todo, pues lo dejó todo a las monjas, ¿ves? A las hermanitas de los pobres, pero enseguida fueron allí. Els hi va donar, en pessetes, em sembla que els hi va donar com a 50 milions de pessetes, que no havien tingut mai una dàdiva tan gran com aquesta que van tenir. Perquè ves, amb això hem coincidit els dos, que mai no hem perseguit el diner. Sí, quan ho diu aquí el 14 de desembre de l'any 94, avui comencen a traslladar les obres del taller al museu. Entre el matí i la tarda, fins a les 7, s'ha pogut traslladar tota la meva obra al museu. Aquí tenim els mòduls de les sales de reserva d'escultura i en aquesta primera part és on guardem l'obra que en Lluís Saumells va donar al museu. A mí me daba tristeza verle a Saumells solo, ¿ves? Con lo gran hombre que había sido. Lluís sabia que es anava a morir. Marxàvem a fer un petó, de vegades se'n distreia, però aquell dia va ser ell que se'n va tirar al damunt. Diu, mira, és que me'n vaig una mica a passeig i tinc ganes de veure't. Bueno, m'agafa aquí, mai ho he fet, això. Em va quedar a mi un record, que és ara. Va cruzar el carrer per anar a buscar el pa i el van atravessar. Un cotxe li va pegar un cop i s'hi va quedar allí. Es va quedar allí, estenallat allí, pobre. Una mort ben bèstia, però mira. Si l'analitzéssiu, cada una d'aquestes fulles té una complexitat tal que, fica-t'hi tu, no, vull dir, el que fa aquesta fulla no hi ha cap mecanisme que ho sàpiga fer, que només agafa l'energia solar. I l'energia solar la somet a transformacions tan admirables i al cap d'un any les tira totes perquè fa fred. I dius, descansa, tornarà a la mateixa cosa, tornarà a florir. Són aquestes coses que si es pensen una miqueta de fons, veus com, diríem, estem per la superfície de la realitat nosaltres.